Bé, i anem a provar un parell o tres de cosetes més i poder per avui ja serà suficient. A veure, això és la màquina del temps musical. És un programa que ens porta per als països del món, per les diferents dècades, i ens mostra què s'escoltava a la ràdio en aquell moment. Pot fer-se de modus aleatori, ràpid, a poc, però bueno, anem a fer-ho manual. Mira, anem a dir, ja que estem aquí, Spain, a l'any 2000. Vale? Pues a l'any 2000 m'ofereix una música que no conec de res, però justament aquesta no la conec. Diu que el 2000 no era moda. A veure, el 2010 què me diu. Vale, veus? Te va sonant les diferents cançons que s'escoltaven a les diferents èpoques. Anem molt més enrere. Noche de Amor, Spanish Gypsy Orchestra, Noche de Amor. Al 1900, Antonio Pozo el Machuelo. 1930, igual, si anem a parar als Estats Units, al 40. Vale? Veus? Sempre te surt aquí la portada del disc o el material que tinguin, l'escoltes sencera, i ja et dic, van sortint vàries. Pots fer això en mode d'exploració per anar averiguant, però bueno, és graciós, però nostàlgic és graciós. Vale? A més, el nom m'encanta, ràdio. Ara una altra cosa, això ja és per a les manites, per les que els agrada la cosa artística. A mi em relaxa molt, jo això ho tinc inclús a la tablet i m'entretinc molt. Ho pots fer així petit o augmentar totalment la pantalla, i a la part d'aquí sota tens les eines. Això és per dibuixar les figures geomètriques, asimètriques, serien la base del mandala. Vale? Tu tens el color del fons, que pot ser, per exemple, negre, i el color amb el que dibuixaràs. Jo vaig a començar a dibuixar en groc. Val? I la gruixària de la línia. I llavors és qüestió d'anar jugant amb el ratolí amunt i avall, endarrere, endavant. Vale? Llavors canviem els colors i, per exemple, ara faig com una onadeta i una altra aquí. Ara torno a canviar de color i faig ratlles. Torno a canviar de color i, jo què sé, faig pilotetes, cercles, amb el ratolí. Vale? Pots descarregar-lo un cop el tinguis fet o pots netejar-lo i tornar a començar. Vale? I amb això selecciones les línies. Vale? I dius, guaita, no m'ha agradat. Se'n tornem-hi. Vale? Ja us dic, jo el tinc a la tablet i allò, la famosa sala d'espera del metge, coses aquelles lentes, m'ha molt bé. I per últim, aquesta pàgina, Games for the Brain. Són jocs mentals, tipus, com es deia? Brain Games, es deien, penso, aquell joc de la consola aquella, de la Game Boy de fa molt de temps, la Nintendo DS. Són això, jocs una miqueta d'estratègia, jocs mentals, agilitat mental més que res. Hi ha dels escacs típics, sudokus de màquines, com se deia aquell, no me'n recordo qui on estava, aquí dio a hacerte los colores, però era el Mastermind, això, veus? El Mastermind. A veure, a part de que com a passar estona estan molt bé, tots aquests són d'agilitat mental, que ja ens convé també una miqueta aquests dies pensar en alguna cosa concreta, concentrar-nos en una cosa i deixar el cap una miqueta lliure d'altres. Vale? Doncs fins aquí de moment el lleure en temps del Covid. Continuarem. Fins ara.